Què fer quan marxem de vacances i els nostres animals no ens poden acompanyar? La guarderia Quimi de Tortosa porta 22 anys que cuida animals de companyia quan els amos no poden fer-ho. Són molts els animals que han passat per les seves instal·lacions, des de gossos a perdius, passant per suricates, gats, tortugues o camaleons. Per a Quimi, el més important és que els animals sentin la guarderia com a casa seva. La gent, els propietaris de les mascotes, quan marxen fora de vacances o últimament, per desgràcia, per hospitalització, no tenen aquí deixar la mascota, deixar la casa tot sola no és una opció perquè al final pues, se fa malbé l'animalet i no pot ser, i me'l porten, jo el cuido aquí, malcrio bastant els animalets que venen perquè si no és que això ja no tindria sentit. Me porten gossets, gatets, bueno, una mica de tot. I si mentre estan aquí, doncs, bueno, los traus a passejar, los alimentes, los cuides, los mimes, tot, com si fueren meus, vamos. Si els humans anem a l'hotel, els animals també. Hi ha molts animals que requereixen cures i tractes especials, com medicines o pinços. Per això, Quim intenta que el tracte sigui individual i això propicia una ràpida adaptació a la guarderia. Cada animal s'adapta a tu d'una manera diferent. Normalment los traiem a passejar pel camí, i ja n'hi ha els que ja venen, ja els veus i els assoltes i van i juguen, busquen pedres i tal, i n'hi ha que no, que hi ha que estan més reservats, que volen més deixar-me estar, jo vull mimitos però no em molestes més. Respectem el que vol cada un, perquè si no se tancarien. Des del punt de vista personal, la propietària veu el negoci com una vocació i cuida dels animals com si fossin seus des del primer moment que entren a la guarderia. Bueno, jo m'ho emprenc, ja dic, com si fossin meus. És vocacional, el meu. És un animalet, no és, mira, un gos, un negoci, ja em donarà diners. No, jo vull que aquell gos, des del moment que arriben, quan estan els amos aquí, ja li començo pues, a fer mimitos, a veure com reacciona i tal, per a fer-me el meu. A mi m'agrada que el gosset, quan està, si ha de sortir a passejar, que surti content, que surti la cua ben aixecada i movent-la, i contentet i bé. És que si no és així, ja no t'hi dediques. Jo, ja dic, com si foren crios, a xalar, au, a l'hora del pati, vinga. És això el que intento. Llavors, que l'amo, quan vingui, el trobo content. Que no surti de la gàbia tot trist, no, que surti content i bé, que no sàpiga a qui saludar quan ve l'amo. Si a l'amo o a mi. Això és el que m'agrada que la gent trobi. Quimi ha fet una crida a no abandonar els animals i ser més responsables. Ella mateixa ja ha notat com els caçadors cuiden molt més els seus gossos i creu que a poc s'anirà prenent més consciència. L'únic és un cas que se veu un augment, els caçadors ja no llancen els gossos com llançaven abans, cuiden els seus animalets, almenys els que jo veig, la majoria va muntant això, cada vegada hi ha més caçadors que em porten els gossos. Que mira, para compte, aquesta alimentació, això. Això m'agrada perquè vol dir que se troben més responsables. I a veure si això va muntant i menys abandones, perquè déu-n'hi-do. La gent llança els gossets al carrer, els fa malbé, bueno, se veuen barbaritats. M'han arribat gossos rescatats, que aquí s'han refet, sí, però que, clar, no calia que arribessin aquí en este punt, no? I gràcies que les protectores i tot fan molt bé la seva feina, però estan saturats, no? A veure si la consciència va a més.